Ai. Ai. Ai, hem pelat els tarongers. I sol pelar els tarongers, sobrava un munt de taronges. I ara tinc aquí aquesta taronjada. I ara què feim amb les taronges? Idò, mira, les taronges podem fer moltes de coses. Ja vos vaig ensenyar a fer aquestes llimones en sal, i de lo mateix podíem fer amb les taronges. La podíem fer en sal i conservar. Durant un mes s'estarien fermentant, estarien allà amb aquesta sal, i després ja serien utilitzables per aprofitar, per aromatitzar qualsevol rostit. Igual que les llimones, ben igual, però en sotot de taronja. Sí. No vareu veure aquell dia que vaig fer les llimones en sal, cerqueu-ho a YouTube o a IB3, a la pàgina web, segur que hi serà. Mirau, amb les taronges, avui, a part d'aquesta recepta, també podrem fer una cosa. El primer de tot són les pells. Aquestes pells les aixugau i una vegada estan aixutes, els hi ficau dins qualque infusió, qualque te, o qualque camamilla, o amb unes fulles de menta o d'herba sana, podeu fer una infusió amb les pells de taronja, quedarà fantàstic. Després, per composar qualque aguiat, per exemple, feis un aguiadet de porc, a lo millor, li ficau aquesta pell de taronja que conservareu en pots hermètics, val? La posau qualsevol aguiadet de carn o de peix, un toquet, per exemple, dins un suquet de peix, també podeu posar aquestes pells de taronja seques, o sigui que això és fantàstic. Això podeu aixugar la pell, o també podeu aixugar la ratlladura. Si la ratlleu, aquesta ratlladura podeu fer sals, per exemple, una sal de taronja. Aquesta ratlladura ja aixuta, la mesclau en sal i podeu fer una sal de taronja. Si la mesclau amb espicis, aneu enriquint aquesta sal o aquestes espicis en ratlladura de taronja seca. I fresca és imprescindible per ratllar damunt una carn rostida, damunt un peixet o marís, o també damunt un postres, val? A dins una amanida de fruites o qualsevol cosa d'aquesta. Després, la carn, si peleu aquestes taronges i les teeu, aquesta carn podia ser el complement d'un bon trempó, li poseu un toc de taronja, vos quedaria genial, o així ja tal qual tota sola, feis una amanida sollerica, amb un pot de lletuga, trempada, amb oli d'oliva verge, sal, un pot de vinagre i, com, per què no, un toc de tonyina, d'aquesta tonyina fresca, ja seria lo mas, però si no, tonyina en conserva. I feis una amanida també, o salada, o també dolça, com a complement d'un batut, així feis una amanida batuda, val? Dins un batut vos donaria estoc, o també dins aquestes amanides de fruites, estoc de taronja i pega superbé, ja sigui en suc o ja sigui així teada. Si aquesta taronja la pelau i la teau, ja sense llavors, la congelau, la passau pel robot de cuina i teniu un sorbet de taronja natural, o sigui que també seria totalment fantàstic i sense cap feina. Seria un sorbet de taronja totalment natural, ben fresc i capolat, així fet en glaçons, la taronja congelada. I això seria una manera de conservar-la, la taronja, així com el suc de taronja. Si conserveu el suc de taronja, igual que fèiem aquestes glaçons de domàtica, serien glaçons de suc de taronja, que podien anar dins batuts o smoothies, val? I també podien anar dins qualque sofregit de qualque guiadet antic, que abans el que feien era fer-ho en taronja. Després, quan va arribar la domàtica, ja hi van incorporar domàtica, però abans se feia en taronja. I si no teniu tant de congelador o no podeu emmagatzemar tant de volumen, vos donaré una solució, la darrera ja. El que hauríeu de fer seria suc de taronges i aquesta taronja posa-la en el foc i la reduïu a la meitat o més. Una vegada reduïu aquesta taronja, aquest suc de taronja, el conserveu, o sigui, vos ocuparà bastant manco i el que hauríeu de fer seria pasteuritzar i la teniu en conserva. Aquest suc de taronja, això és una recepta de les monges d'aquí, de la capelleta, d'aquí de Solla, i l'he agafada, li he robat aquestes monges. El que hauríeu de fer seria agafar part d'aquest concentrat i posar aigua. I així tindríeu una taronjada en el moment, en qualsevol moment de l'any. Tindríeu una bona taronjada. Simplement reduint aquesta taronja i afegint aigua fresca i tindríeu una taronjada boníssima. I si aquest concentrat de taronja li afegiu aigua en gas, teniu una Fanta
naranja.